Hola, em dic George Grayling i llegiré el Salm 22. Per al mestre del cant, el to de Yelet Aksakar, Salm de David. Déu meu, per què m'has desemparat? Ets tan lluny de la meva salvació, de les paraules del meu gemegar. Déu meu, crido de dia i tu no respons, i de nit i no hi ha repòs per a mi. Tu tanmateix ets sant, el qui habites entre les lloances d'Israel. En tu confiaren els nostres pares, van confiar i tu els vas alliberar. Clamaren a tu i foren deslliurats. En tu confiaren i no foren avergonyits. Però jo sóc un cuc vermell i no pas un home, un rebutjat per la gent i menyspreat pel poble. Tots els qui em veuen es burlen de mi, barbollen amb el llavi, mouen el cap, dient: s'ha encomanat a Javé que l'alliberi, que el rescati, perquè es complau en ell. Perquè tu ets el qui em tragueres del ventre, el qui em donares esperança quan era sobre els pits de la meva mare. Sobre tu he estat llançat des de la matriu, des del ventre de la meva mare. Tu ets el meu Déu. No t'allunyis de mi, perquè l'angoixa és a prop, perquè no hi ha ningú que ajudi. M'envolten molts braus, els poderosos de Basan em rodegen, obren llur boca contra mi, com un lleó que esbocina i rugeix. Soc vessat com l'aigua, i tinc separats tots els meus ossos, el meu cor és com la cera, es fon dins les meves entranyes. La meva força s'asseca com la terrissa, i la meva llengua s'enganxa al meu paladar. I tu m'has posat a la pols de la mort. Perquè els gossos m'han envoltat, una colla de malfactors m'ha encerclat, han foradat les meves mans i els meus peus. Podria comptar tots els meus ossos. Ells miren, em contemplen. Es reparteixen els meus vestits entre ells i es juguen a la sort la meva roba. Però tu, Javé, no t'allunyis de mi, força meva, afanya't a ajudar-me. Allibera la meva ànima de l'espasa, la meva única de les urpes del gos, salva'm de la boca del lleó i de les banyes dels bous salvatges. Tu m'has respost. Anunciaré el teu nom als meus germans, enmig de l'assemblea et cantaré lloances. Els qui temeu Javé, llueu-lo, tot el llinatge de Jacob, glorifiqueu-lo, i temeu-lo tots els descendents d'Israel, perquè no menysprear i no abominar l'aflicció de l'afligit, i no li amagar el seu rostre, i en cridar vers ell, l'escoltar. Per a tu serà la meva lloança en la gran assemblea. Compliré els meus vots davant dels qui el temen. Els afligits menjaran i restaran satisfets. Lloaran Javé els qui els cerquen. El vostre cor viurà per sempre. Ho recordaran i tornaran a Javé tots els confins de la terra, i totes les famílies de les nacions adoraran davant teu. Perquè de Javé és el regne i ell domina en les nacions. Tots els poderosos de la terra menjaran i adoraran. S'inclinaran davant d'ell tots els qui baixen a la pols, i ningú no podrà fer viure la pròpia ànima. El seu llinatge el servirà, serà comptat com una generació per al Senyor. Vindran i proclamaran la justícia d'ell a un poble que naixerà, perquè ell ha fet això.